Hola, noies i nois. Us vull explicar el que faig jo per llegir un poema el millor possible. Primer, i molt important, llegir-me el poema moltes vegades, les que calgui, i si pot ser totes elles en veu alta, per interioritzar el que diu el poema. És impossible matitzar bé, donar entonació, fer una pausa, si no saps el que estàs dient. Després, vocalitzar. No podem llegir entrebancant-nos. Hem de pronunciar bé i a poc dir les coses. Si una paraula ens resulta difícil, això passa, ens passa a tots, quedar-nos amb aquella paraula i repetir-la fins que la pronunciem bé. Després, molt i molt important, llegir a poc. Córrer no serveix de res, només per fer malbé el poema. Pensem que el que escolta té un ritme per entendre. Cal fer-ho a poc perquè el que llegim arribi al lector i el lector ho pugui interioritzar. Us poso un exemple amb aquestes 3 coses que he dit. Recordem-ho. Entendre què diu el poema, vocalitzar i llegir a poc. És un poema de l'Helga Simón i diu així: d'aquesta tarda tu recordaràs el llimoner, jo el blau de la barana, i al cap dels anys, quan ho expliquem, seran com 2 tardes. Tu que ho veies tot florir, jo una barraca a cada platja, i les històries, d'una en una, com gotes d'oli sobre l'aigua. Helga Simón. Si ho llegim de pressa, no s'entendrà res i ho farem malament. D'aquesta tarda tu recordaràs el llimoner? No. Si ens entrebanquem i pronunciem malament, doncs tampoc s'entendrà. I el més important, que és la primera cosa que us he dit, si nosaltres no entenem el poema, no el llegirem bé. Aquest poema ens explica com d'una mateixa vivència una persona entén una cosa, ho viu d'una manera i una altra ho viu d'una altra. O sigui, que acaba sent 2 històries diferents que suren en el temps igual que les gotetes d'oli suren en l'aigua. D'aquesta tarda tu recordaràs el llimoner, jo el blau de la barana. Un es fixarà en unes coses i un altre en una altra. Ell, perquè la que escriu el jo poètic és una noia, l'Helga Simón, ell recordarà el llimoner. Per això més endavant li diu: tu que ho veies tot florir. Ella només recordarà la barana, segurament el lloc on s'hi estaven, una barraca de la platja. I llavors ella diu: jo, una barraca a cada platja. D'aquesta tarda tu recordaràs el llimoner, jo el blau de la barana. I al cap dels anys, quan ho expliquem, seran com 2 tardes. 2 tardes, una la que ha viscut ell i l'altra la que ha viscut ella, tot i que la compartien. Tu que ho veies tot florir, jo una barraca a cada platja. I les històries, d'una en una, com gotes d'oli sobre l'aigua. Fixeu-vos que en aquest poema hi ha una melangia implícita. Això es aconsegueix amb la tria de paraules i la tria d'enfrontar un vers amb un altre, però en cap moment ho diu, no diu ni que està trista ni res, només parla d'això. Parla de les històries que compartim i que aparentment tots 2 hem viscut la mateixa història, però no. Aquesta podria ser una història de desamor. No sabem segur a quines barraques es refereix. Poden ser les casetes de canviar-se que hi ha a les platges, pot ser platges en les quals encara queda una barraca de pescadors, o simplement no ser res real, sinó que la poeta, amb aquesta història, es creia a casa
i amb aquest noi, amb aquesta altra persona o amb aquesta noia, amb aquesta altra persona amb la que va tindre aquesta vivència, no hi havia casa. Era un lloc estrany. I les gotes, les històries, com tants d'altres que ens passen i no ens les podem quedar, suren com gotes d'oli sobre l'aigua. Si hem entès bé el poema, el llegirem bé. Recordeu, entendre el poema, vocalitzar i llegir a poc. Aquestes 3 cosetes són bàsiques i crec que si us entreneu, és com fer gimnàstica, però gimnàstica de llegir poemes, doncs ho aconseguireu i ho fareu superbé. Amb ganes d'escoltar-vos. Fins la propera.